Hola a tots, vos manes salutacions des de Bonn, Alemanya. Sabeu què passa a Alemanya? És una cosa que no molta gent sap, però a Alemanya hi ha alemanys. Sí, sí. No, és a dir, els estudiants que són alemanys, els que som Erasmus, ens parlen en anglès. I jo no entenc per què. He de dir, no me parles en anglès, parla'm en alemany, perquè jo vull que aprendre alemany. I ja si hi ha una coseta que no entenga, perquè és normal que hi ha paraules en alemany que no tinc ni idea de com es diuen o el que signifiquen, m'ho diuen en anglès, però jo vull que me parlen en alemany per a poder aprendre alemany. Eh? Vos sona això? Eh? Realment, molts castellanoparlants jo crec que no parlen en valencià perquè no se senten segurs. I una manera de fer-los sentir segurs és que aprenguen valencià. I com poden aprendre valencià? Si mantenim el valencià amb els castellanoparlants. Me sembla que és prou fàcil d'entendre. I és que damunt no hi ha cap problema, hi ha una comunicació. És comunicació i damunt el castellanoparlant aprèn a parlar valencià. Tots són avantatges.